Veurem ruïnes maies de Quintana Roo i de Yucatán. Tulum, ciutat emmurallada que feia de port de la ciutat de Cobá, totes dues situades a l'estat de Quintana Roo. Tulum està protegida pels penya-segats de la costa i per una muralla de 700 metres per les altres bandes, de 4 metres d'alt i de 8 metres d'espessor amb torres de vigilància. El Temple dels Frescos era un observatori astronòmic. Temple del Déu dels Vents, des d'on es vigilava l'entrada per mar a la cala de Tulum. Davant de Tulum hi ha un escull de coral amb només un estret pas per on hi poden passar les barques. Cobá, ciutat maia de l'estat de Quintana Roo. Arbre que sona ple d'aigua al colpejar-lo. Vista de la selva des del punt més alt de la piràmide més alta construïda pels maies. Piràmide de base arrodonida. Pista per jugar a pilota. La ciutat va ser abandonada als voltants del 1550. Chichén Itzá, estat de Yucatán. Va ser la ciutat maia més gran i un dels llocs arqueològics de Mèxic més visitats. 2,6 milions de turistes l'any 2017. Piràmide del castell. Posant-te't al davant i picant de mans, se sent com ressona amb força. A totes les ciutats maies hi ha cenotes que proveïen d'aigua als seus habitants. Tots els edificis de les ciutats maies estaven enllaçats per caminets de pedres sobre el nivell del terra. Cava, estat de Yucatán. D'estil maia Puuc. El Palau de les Màscares, decorat amb centenars de màscares del rei de la pluja, el rei Chac, amb els 2 ulls i el llarg nas. Família maia tradicional, fent cordill amb les fulles de les pites, la planta maguei. Uxmal, estat de Yucatán. El Palau del Governador, decorat amb símbols maies i la típica serp maia. És d'estil maia Puuc. La ciutat, situada a 62 quilòmetres al sud de Mèrida, va ser fundada l'any 500, va arribar al seu esplendor l'any 900 i va ser abandonada al 1500.